Durant el dematí han desallotjat els ocupes que vivien a la casa que un dia fou de Boris Becker, Artà. Una comitiva judicial acompanyada de la Guàrdia Civil i la policia local els han comunicat la resolució. Han abandonat la mansió sense incidents. La Guàrdia Civil havia identificat fa uns dies fins a 10 persones que vivien en la casa, embargada judicialment a l'extenista, però avui matí només hi quedava una parella amb el seu fill. Serveis socials els està cercant un allotjament temporal.